El jurat popular ha emès avui un veredicte de culpabilitat per l'únic acusat d'haver incendiat un edifici ocupat d'Esviver en maig de 2019, un incendi en el qual va morir una dona i 3 persones més varen haver de ser ateses per ferides de gravetat. El cas només queda pendent ara de la sentència de la presidenta del tribunal i l'acusat s'enfronta a una petició de fiscalia de 7 anys i mig de presó. El judici, que es va celebrar entre dimarts i dijous de la setmana passada, es va tancar amb la modificació per part de la fiscalia del seu escrit de conclusions, en què va rebaixar la petició inicial pel principal acusat per un delicte d'incendi en perill per la vida de les persones, per imprudència greu, a més de 3 delictes de lesions també per imprudència greu, així com un delicte d'homicidi imprudent. El Ministeri Fiscal va retirar l'acusació contra l'altre processat, que ha quedat en llibertat. L'incendi mortal es va iniciar cap a la 1:20 del migdia del 13 de maig de 2019, en el qual va morir una dona italiana que vivia a la segona planta de l'edifici.